2:05 d'11 del matí. Senyor Raventós, molt bon dia tingueu. Bon dia, Amadeu, bon dia a tots els escoltants de Sant Boi. Què tal, com estem? Bé, aquí, amb ganes de fer safareig. Veig que t'has arremangat. Sí, però... No, i a més algú es pot pensar que això ho faig servir com a recurs. No, s'acaba de remengar. Literalment. Que jo feia dies que no et veia remengat. Potser és per fer safareig, no? Clar. És per dos coses, per fer safareig i perquè tinc una mica de calor. Sí, és veritat, la temperatura... Mira, per vergonya aliena, sí. No diré la temperatura que diu el rellotge. Mira-te-la tu un moment, mira-te-la. No ho diguis. No ho diguis. Això s'ha de baixar. Això s'ha de baixar... Vaig a prendre el sol. No, per favor, ni ho esmentis. Vale. Però per alguna cosa aquest senyor s'està arremangant. Sí. Amb el bon sentit de la paraula. Sí. Res, passem full. No parlem de la temperatura. Fora, temperatura fora. Fora temperatura. Escolta'm una cosa, carregat de cosetes, eh? Sí, portem aquí uns bons temes. Pensava començar amb una altra cosa, però no. Aquesta matinada per nosaltres i era 8 hores menys per ells, en efecte. Anem a situar-nos al torneig d'Indian Wells dels Estats Units, torneig de tennis, sí. Masters 1000. Carai, què dius? Partit Carlos Alcaraz. No! Carlos Alcaraz contra Alexander Zverev, alemany. Ei, que no és poca cosa. No és poca cosa. Comença el partit, va, molt bé. Sí. Però atenció, perquè ha passat una cosa que jo, i crec que molta gent, no havia vist mai a un partit de tenis, i crec que té una importància que no se li està donant. Ara m'has deixat fet caldo, escoltem-ho. Comença el partit, estan jugant, i de cop i volta veiem com Carlos Alcaraz... sí, perfecte. Sí. Carlos Alcaraz comença com a espantar mosques. Sí? Els locutors diuen, ¿qué le pasa a Carlos Alcaraz? Fuera este mosquito, fuera este... ¿Qué es lo que tiene alrededor de él, Carlos Alcaraz? Carai. No eran mosques. No. Abelles, Què Amadeu. Dius? Abelles? Una invasió d'abelles al camp de tennis, que s'ha vist una imatge històrica que era un ròtol que posava partido suspendido por invasión de abejas. Han hagut de suspendre el partit perquè un eixam, es diu així en català, eixam d'abelles, enorme, ha envaït la pista. Al principi la gent no sabia què estava passant allà. Sí. El Carlos Alcaraz s'ha hagut d'anar corrent, Zverev també. Carai. A Carlos Alcaraz li ha picat una abella al front. Al front? Que li podia haver picat moltes més, eh? Sí, no. Perquè Carlos Alcaraz... Què és Carlos Alcaraz? Sí. I aleshores, clar, l'organització ràpidament s'ha hagut de moure. Què fem? Hosti, quina angúnia, no? Clar, hi havia... O sigui, totes les abelles han anat a parar a una Spider Cam, que és aquestes càmeres que tenen penjades, diguem, per sobre la pista, i allà totes han seguit, entenc que han seguit a la reina, i s'han picat allà a fer a l'eixam, allà, estaven totes allà. Hosti, però clar, no es podia continuar el partit. I clar, això no havia passat mai en un partit que sapiguem ni de tenis ni de qualsevol altra cosa. Jo com a mínim no ho havia vist mai. A més, clar, ara em fas pensar que els tenistes, que són molt hàbils amb la raqueta, no els serveix de res, perquè la raqueta és xarxa. I alguna pots enganxar, però la majoria diran, mira aquest, vol... Sí, clar. Es vol... L'abella passa pel mig de la reixa. Clar, per això et dic. Tu mira, fins i tot ha hagut un... Fica't, els comentaristes, si estaven perplexos, que no volien acceptar la realitat, i un ha dit, esas alas no són d'abeja. Com sabia ell que no eren d'abella? I després s'ha desdit, perquè òbviament eren d'abelles. Ja, clar. La qüestió, Amadeu, és clar, s'havia de fer alguna cosa. Sí. Què han fet? Han buscat ràpidament l'organització, el número d'un apicultor. Clar. Un apicultor d'Indian Wells, imagina. Llama a alguien, ja m'ho imagino jo. I aleshores ha vingut... A l'estona ha vingut a la pista, el que realment ha sigut l'heroi del partit. Què dius? L'heroi del partit ha sigut l'apicultor Lance Davis, que s'ha presentat a la pista d'Indian Wells. Tu penses en un apicultor i dius, mira, va preparat, amb el seu casco, anava amb una samarreta i uns texans, com els valents, i un spray. Ja estava. Aquest tio, així s'ha presentat. Aquest, número 1 de l'ATP.
d'aquest mes. La gent a la pista l'ha rebut amb aquesta ovació. Sí, senyor, amb samarreta. Sí, home, sí. Ha dit, dona'm una aspiradora. I al tio li han baixat la Spider-Cam i amb una aspiradora... Què dius, ara? Estava el tio aspirant les abelles i tirant l'esprai. Després, què ha fet? S'ha anat a passejar per tota la pista. Carai. Sí, però no, si li picaven o no ho sé. Però a ell li era igual. Una mitja melena que portava aquell home... Sí? Una mitja melena, però és increïble. O sigui, increïble, busqueu-lo a xarxes. L'home s'ha fet un passeig per tota la pista per comprovar que no hi havia ningú. Ha tirat de l'aspirador. El públic fent-se fotos amb ell, com si fos el Carlos Alcaraz, ovacions tancades, i quan... Bueno, òbviament s'ha quedat allà a veure el partit. Déu-n'hi-do. Quina habilitat, no? I la meva pregunta per tancar aquest espai és... Què ha passat realment aquest matí a Indian Wells, amb aquestes abelles? D'on venien? I per què? I per què ha passat això? Ja, no ho sé. No tinc respostes, però sí tinc la pregunta. Doncs ja és molt. Ja és molt. De moment tenim la pregunta. A veure si més endavant trobem respostes. Un altre dia. Genial. Sí. Anècdota brutal. Foli. Ha sigut espectacular. Tira. Continuem ara ja amb el que jo volia explicar. Sí, ara ja deixem les abelles. Sí, ja deixem les abans. Això també és una mica... No és paranormal, és molt normal, massa normal fins i tot. A veure. A prop de casa meva tinc un dentista i aquesta setmana li estaven arreglant la finestra, la fulla de vidre. Ah, sí? Era un aparador amb dues fulles de vidre. Val, o sigui, li estaven arreglant pel que sigui. I això resulta que, venen un dia fent allà. I la qüestió és que això va ser dilluns per al matí, dilluns per la tarda, última hora, passo una altra vegada per davant, perquè ja havien acabat la... O sigui, no vaig anar a veure la feina, sinó que però encara no estic en aquesta edat d'anar a veure obra. Ja arribaré. Però de moment... Però resulta que quan passo per davant, una senyora diu als nois que estaven treballant, que se os ha roto el cristal. Mentre estaven fent endodòncies, sí. Potser de la força de l'endodòncia, efectivament em fixo i una de les fulles de cristal... I no s'havien adonat. No s'havien adonat. Una de les fulles de vidre, perdó, tenia una esquerda espectacular. Déu-n'hi-do. I clar, què van de fer? Què van fer? La van haver de canviar. Canviar un altre cop el vidre. Aleshores, jo d'aquí estrec una lliçó de coaching. A veure. És a dir, si se't trenca un vidre, l'has de canviar. Déu-n'hi-do. Jo faria una altra reflexió. A veure. Mentre ell, a dins, arregla les esquerdes dels queixals dels seus pacients, a fora té una altra esquerda. La del vidre. Realment metafòric, Realment metafòric. Sí, com dient... tu ves fent que per esquerda la que tens a fora. Dintre endodòncia, fora carglàs. Ara, què t'ha semblat la reflexió que he fet? Espectacular. Molt bé, fantàstica. Brutal. Doncs mira, afegim. I ara, va, tira. Vinga, continuem. Dades d'atur al Baix Llobregat. S'han publicat les dades de l'atur al febrer del Baix Llobregat. Perdona, ara no ens donaràs el nom i cognom de tots els afectats? No, els tinc, però no ho diré. No, per protecció de dades. Estaríem ben bé aquí 2 hores. No, però direm una altra dada. Sí, no, m'ha espantat perquè dic, a veure si ara deixaran anar la llista dels afectats. No. Des dels micròfons dels safareig de la República Samboiana, puc afirmar que l'atur ha disminuït al Baix Llobregat i que ha tancat al febrer en 510 aturat menys en comparació al gener del 2024. Carai. Menys aturats. Menys aturats. 500 menys. La comarca ha registrat 33.794 persones a l'atur, una xifra inferior al mateix mes de l'any 2023. I s'ha tancat el mes de febrer amb un índex d'atur al Baix Llobregat que se situa al 8,2, que és alt, però és una taxa inferior a la resta de Catalunya. Bueno, una mica d'optimisme aquí, sí, no? Home, per suposat. I vull dir... Mira, va caient això. I des d'aquí vull dir... Hi ha algú que hagi de dir alguna cosa del Baix Llobregat? A veure si sento algú que està criticant el Baix Llobregat. A veure, escoltem. A veure. Toma, no sento ningú! Vinga, una creca per aquí. Ja ho tenim. Va, apaga la seva. Vinga, continuem. Més coses. Aquesta setmana ha sigut molt intensa políticament. Sí. I espera't. Tenim noves eleccions, Amadeu, que segur que ja heu parlat aquí a la República Samboiana. Tota la setmana parlant d'això i espera del que ens queda. I queda.
el 12 de maig tenim, i com ja sabem, tot ha sigut perquè no s'han posat d'acord pel tema del Hard Rock que volen construir a Tarragona. Correcte. I aprofitant la benentesa, voldria dir una cosa, Amadeu, a veure, una cosa personal, Sí, jo porto esperant que obrin el Hard Rock des de fa molts anys. Què dius ara? Sí, però no aquest... O sigui, ja quan era Eurovegas, no sé si la gent més se'n recordarà. Recorrem tot aquest... bueno, no em facis dir festival. Clar, jo ja estava esperant. O sigui, hi ha algú que no pugui somiar amb una Catalunya plagada de casinos? Jo no conec a ningú. Mira, tinc el lema. Quin és? Aposta per Catalunya. Hosti. Compte, Jo el deixo aquí. Home, no, a veure, com a eslògan... És bo, jo crec que és bo, Com a eslògan està bé. Això no és una ruleta russa. Efectivament. Mira. Aquí, aposta... si apostes, apostes... Bueno, hosti, no donem idees, no donem idees. Bueno, la qüestió, Amadeu, és que jo a casa meva, des d'aleshores, tinc una capsa plena de monedes... Què dius ara? Que me l'estic guardant perquè quan estigui a Hard Rock... Pues ja pugui... Tu estaves fent Guardiola. Jo estic fent Guardiola. Mira si fa temps que estic fent Guardiola, que tinc un parell de monedes de 100 pessetes, de les antigues. Pues te'n recordes? Això no sé si... Bueno, però estan allà. Bueno, jo... De totes maneres, home, ara no farem apologia aquí al tema dels casinos. No farem nosaltres els que no. Bueno, nosaltres no, però hi ha altres que sí que ho fan. Per això et dic... La qüestió és que jo des d'aquí vull demanar, jo crec, des del meu punt de vista, això és una opinió particular, com que crec que està molt clar que el pròxim president de la Generalitat serà el Salvador Illa. Jo ja ho tinc clar. Sí? Sí, ho tinc claríssim. Mira, és una aposta que ens fa el Reventós. Aposta. Mira, ha sortit. Mira, tres cireres, toma, mira, ja m'ha tocat. La qüestió és que jo vull dir, sisplau, ja li dic president, directament. Sí? Sí, perquè ho tinc molt clar. És molt agosarat, això, Ja, però bueno. Escolta. A veure si d'una vegada ja obre el Hard Rock, que al final no portaré una capseta, portaré 20 conceptes, i al final allò, i tots són cèntims el que tinc allà. Jo saps què vaig pensar l'altre dia? Que això jo crec que ajudaria uns i els altres. És a dir, casino, malament amb terreny agrari, malament, protegit. No, això no pot ser. I tampoc ni m'és igual a PortAventura que... No, lleig, no sap... Bueno, hi ha opinions per tot. Escolta, on està Las Vegas? Tu que ho coneixes prou bé. Sí, que t'hi vas casar amb l'Elvis Presley i tot això. Vestit. No, vull dir que el que et va casar era l'Elvis Presley. Això, sí. On està Las Vegas? Las Vegas està... Al mig de bon? D'un desert. Ara! Però on tenim... Què està passant als Monegros? No passa res. No passa res, els Monegros. Clar, mira. Fot el casino als Monegros, que encara faran el primer duro aquella bona gent. Mira, a veure si t'escolten. No? Sí, jo estava pensant... Mira si hi ha terreny. Jo estava pensant en un desert aquí a Catalunya, però aquí a Catalunya no tenim deserts de moment, no? Bé, no en tenim, però calla que cada cop haurà més... Bueno, va, això és un altre tema. Compte, camina. Escolta, mira. A veure. Ostres, a veure... Això, al mig dels Monegros triomfes. Sí, han de fer festivals de música, un casino allà i vinga. En vez de Las Vegas, les Monegres. Les Monegres, sí, pues mira. No sé, és una idea. És una idea que queda sobre la taula. Perdoneu, no us ho agafeu en sèrio. Va, tira. Mira, Amadeu, què més? Quan venen les eleccions, jo crec que un dels principals honors que pot tenir un ciutadà és ser escollit president de taula. Ah, sí? Sí, jo crec que és un... com a... Sí, jo ho considero un honor. Aleshores, el que jo ara vaig explicar són 3 maneres que insisteixo des del principi. 3 maneres que no s'han d'utilitzar mai per evitar ser president de taula. A veure. Repeteixo, no s'han d'utilitzar aquestes 3 maneres... Això seria president d'escala. No, de taula electoral. No, però dic que pitjor és ser president de comunitat. Aquí, moltíssim més. Això és un lío de taula al cap i a la fi, és un cop a cada no sé quant. Tu fes una reunió de 24 hores. Tu fes una reunió de veïns i posa d'acord a 40 persones. Per això et dic. Bueno, va, a veure, com ho hem de fer? El primer que no s'ha de fer és el dia 12 de maig és contractar un viatge a Turquia perquè facin ingert de cabell. No seria, clar. No, perquè el 12 de maig que hi ha eleccions. No ho feu, això. I a més, això ja no cal anar a Turquia. I ha de ser per aquest motiu, el tema de caiguda de cabell, que dius tu?
Clar, perquè hi ha gent hi ha gent que busca totes les excuses possibles per no ser president de taula. No, vale, continua. I clar, si tenen el document... Sí, dius, escolti, miri, que jo tenia aquí un tema de Pilar. Mira Ter Stegen. Ter Stegen, que miraves el seu cap i deies, mira, tot això eren camps, i ara sembla un camp de blat. Ja ho pots dir-ho, per no dir una altra cosa. Després, la segona cosa que no s'ha de fer. A veure, atenció. No has d'escollir el dia 12 de maig per casar-te. Hosti, també és veritat. Clar, això no... Hòstia, és molt bo, això, clar, no serà que no hi ha dies per casar-te? I ara imagina't el nuvi que digui ho deixem aquí, que és que avui soc president. No, això no es pot fer. Hòstia, això seria un problema. Per favor. O sigui, mira, hi ha el dia 13, el dia 11... un nuvi i una núvia, imagina't demanant DNIs allà a la taula de la gent que ve a votar. No? O el nuvi i la núvia. Home, realment seria una boda molt espectacular, però clar, no és qüestió... No és això. Va, fora. Això tampoc es pot fer. No us caseu el 12. I l'última cosa molt important, sisplau, el dia 12 de maig no tingueu, o sigui, no aneu a l'hospital per dir que teniu... O sigui, vaig a reformular. No, el dia 12 de maig, si estàs embarassada, res de falsa alarma de que vas a donar llum. O sigui, el 12 de maig... Moment també molt delicat per donar llum. Per això, mira, el 13, l'11, el dia 12... Podeu fer-ho quan vulgueu, però home, no el 12 de l'any. La qüestió no és que realment vagis, si dones a llum, que no vagis ja pensant que és una falsa... Tu ja saps que és falsa alarma, però tu ja vas... dient, ei, no, és veritat, eh? A més, ara imagina't el que neix el 12 de maig. El que neix. Aquest xaval, què? El escrutinio, por favor, niño o niña. ¿Cuál ha sido el escrutinio? Diran. Es barreja. I encara més, no feu això si no esteu embarassades. Bueno, encara seria pitjor. O sigui, que no es posin sota del jersei coixí. No, per favor, va. Sisplau. Bueno, són les tres coses que no s'han de fer. Que no han de fer la gent. Prenem nota. Vinga, continuem amb més coses. La policia municipal de Gavà celebra els 100 anys d'història. 100 anys d'història, atenció. Toma. Foli. Des d'aquí, Amadeu, jo voldria aprofitar per felicitar la policia municipal de Gavà, que aquest any, el 2024, fan 100 anys d'història. L'1 de maig de 2024... Important, això, l'Ajuntament de Gavà va nombrar el primer guàrdia municipal, en Baudilio Pugès. Baudilio Pugès. Que encara que solament va estar... El comissari, però solament va estar 9 mesos de servei perquè l'Ajuntament es va quedar sense diners i ja no van poder... Com un embaràs. Més o menys, però clar... Ja m'entens. Però al 9 mes van dir a Baudilio que ja no... Devuelva la placa a la pistola. Baudilio, lo dejaremos aquí que... Hombre, pero es que... No, déjalo. Vuelvase a casa. Ya le avisaremos. Ya le llamaremos. Sí. La commemoració del centenari a Amadeu es durà a terme durant tot l'any amb una sèrie d'activitats per tota la família, com per exemple una que m'agrada molt, que es diu Aparca on vulguis durant una hora. És a dir, diu, el subtítol és poder sentir com un policia durant una hora. O sigui, podràs aparcar on vulguis, sense multa, sense por multa, sobre la vorera, el que vulguis. En un lloc, doncs, de vianants. Doble fila, càrrega i descàrrega dintre de l'horari, sense multa. Sí, això, durant una hora es podrà fer. Home, però esperem que la gent siguin cíviques i no aparquin davant d'una... És una hora d'emergència. Una hora de libertinaje. Després una altra activitat que es diu com preparar un control professional. Un control professional. És a dir, com demanar bé la documentació, algú que estigui entre un control... Molt bé. Agafar aquelles passes de llum que tenen i il·luminar gent per masterclass. Una masterclass de com es fa un control. O sigui, posar els còmodes... Bon dia. Seria tan amable, sisplau, de posar les mans al damunt del volant i no es mogui de bon estar. L'estem apuntant amb una 48. Però... No? Això tampoc seria així. No, això és molt bèstia. Quan dirigir-te a algú sense mirar-hi als ulls... Les maneres... I la que a mi més m'agrada, que és una... Podria bufar l'aparell, sisplau? Això també, o sigui, bufar de manera professional... Bufi com li he ensenyat l'aparell, sisplau. Mira, epa! Que se li ha escapat, Cuidado l'arma. Bueno, què més? I la que a mi m'agrada més, que és una conferència, que es diu posar multes, tràmit legal o art.
Hòstia. Clar, perquè... Això és, o sigui, més que un tràmit, això és tot un art. Clar, és que... Empapelar la gent, clar, és a dir, allà, posar la matrícula, posar el concepte de la multa, no? A veure, hòstia, pues ara... la lletra que es fa... Jo he vist denúncies que eren pura poesia, Sí, sí. Eren pura poesia, És que... És que la mà trencada, algun. Hi ha un... I molt, hi ha un submón dintre del tema de la multa que no és purament el tema el tràmit legal, no, hi ha molt més. Home, darrere hi ha molt més, però molt més. Molta gent allà, a la Diputació, allà que t'envien el... Sí. Ei, la multa... Hòstia, doncs és xulo tot això que dius. Sí, doncs mira... Interessant. A Gavà ja podeu venir. Mira, canviem de lloc. Pablo Iglesias obre un bar a Lavapiés. Atenció, es diu la Taverna Garibaldi. I el bar es troba al carrer Ave Maria 8 del popular barri madrileny. S'inaugura el 19 de març, el dia del pare. I Pablo Iglesias s'estrena molt al món de l'hostaleria amb 2 socis més. Atenció, Sebastián Fiorilli, poeta, i Carlos Ávila, cantautor. O sigui, un expolític, un poeta i un cantautor. La meva pregunta, Amadeu, és què pot sortir malament? Què pot sortir malament? Potser les tapes de truita. No ho sé. O sigui, jo allà... O sigui, a mi em diuen això i jo únicament penso en èxit. En èxit. Jo crec que... És impossible que allò funcioni malament. No, jo estic seguríssim que no donaran a l'abast de servir begudes, no sé, de cerveses, de... Haurà d'haver-hi gent dintre amb ampolles d'oxigen. Mira, per donar oxigen a la gent que hi haurà. Mira, ja, vinga, per Garibaldi. Jo m'imagino això, el Pablo, amb allò que jo anomeno el calentador de cacaulats. Sí, allà. Vinga, cacaulat. Un cacaulat pel xaval. Vinga, calenta-li el cacaulat. Molt bé, t'imagines. Molt bé. Amadeu, anem a canviar de cosa. Ara anem a la teva secció preferida, el moment Mirinda. Ei, el moment Mirinda! Foli! Vinga, 15 de març. Efemèrides del 15 de març. Molt bé, l'únic concurs del territori europeu, diguéssim, jo no sé si en un altre lloc, on el concursant és el conductor del programa. Efectivament. Vinga, anem a la primera. 15 de març de 1999, Carlos Moyà, el tenista, es converteix en el primer espanyol en aconseguir el lloc número 1 de l'ATP. Veritat o mentida? Veritat. Molt bé. 2020. Aquesta és molt fàcil. A Espanya entra en vigor l'estat d'alarma degut a la pandèmia del Covid-19. 15 de març del 2020. Veritat o mentida? Veritat. I ara, atenció, que fem un viatge amb el temps enrere. Sí. 1858, a Espanya s'inaugura oficialment la línia ferroviària Madrid-Alacant. Veritat o mentida? Veritat també. O sigui, triple veritat, Sí, no, triple, a tot et dic que sí. Molt bé, Carlos Moyà, 1999... Veritat! Gràcies! Veritat! Fantàstic! Gràcies! Molt bé. Clar, la de 2020, òbviament, no hi ha misteri. És veritat. Això era un regal de Nadal. Sí. I ara, la definitiva. Atenció. La de 1858 s'inaugura oficialment la línia ferroviària Madrid-Alacant. Veritat o mentida? Jo he dit veritat. Veritat! Oh, que gran! Triple! Ei! Gràcies! Espectacular! T'has sorprès la meva valentia a dir tot és veritat? Sí. Tenia en compte que normalment faig sempre... El patró és el mateix. Sí. 2 veritat, una mentida. Exacte. Avui no, Avui no. Però he vençut. Avui l'Exter puja cap amunt. Estàs orgullós, de mi, avui? Ets el meu únic concursant, jo vull que guanyis. Clar, sí, és veritat, perquè que trist seria sempre perdre. No, però, escolta, porto una bona ratxa, no? A nivell de preguntes sueltes, sí. A nivell... Que tu vas dir que prenies nota i que a final d'any, a final de temporada, faries un barem, no? Sí, jo tinc un Excel, una gràfica, i la d'avui fa pujar una mica. Si jo crec que si és positiu, suposo que m'enduré de regal una mirinda. Una mirinda...
que no se'n troben. Que això per això. Bueno, hi ha alguns països de Sud-amèrica que n'he vist. Mirinda. Sí, no, tu... Em comprometo a fer el possible per... Si el resultat és positiu a la temporada... Positiu. Si és negatiu, una Fanta. Si és negatiu, una Fanta. O el tap, te'n recordes? Tap, refresco, sin azúcar... Sí, però el tap encara és més complicat de trobar, jo crec. Sí, crec que encara seria millor premi el no premi a l'antipremi que no pas el premi. Bueno, em comprometo, si guanyes, a portar-te a Mirinda. Hosti, doncs no t'ho creuràs. Em faria una il·lusió que no t'ho penses. Vale, doncs mira. Una Mirinda, tio, de vidre, aquelles... Sí. Una il·lusió que no... Tot depèn de tu, eh? Tot depèn de mi, ja ho sé. Bueno, escolta'm una cosa. Moltes gràcies, estimat. Com tens l'agenda de shows aquest cap de setmana? Bueno, aquest cap de setmana no tinc show, però aquest cap de setmana vaig a gravar un anunci de publicitat. Què et sembla? Hosti... Soy el hombre operario 40-50 años, sí. Hosti, doncs fem una cosa. No ens diguis ara de quina marca tu protagonitzaràs a l'espot. No, soc secundari. Bueno, sí, és molt... Ara per obrir... La setmana vinent mirarem de desvetllar-ho. No l'enviareu. No? No, impossible. Bueno, però bueno, no. Ho deixem per la setmana que ve? Sí, d'acord. Atenció, que el Reventós protagonitzarà un esport de publicitat. Ja veurem. Jo ja t'he vist per televisió, més d'un cop. Alguna vegada ha sortit. A l'APM ha sortit. Vull dir que, compte. Escolta'm, estimat, que moltes gràcies. La setmana vinent més, d'acord? Gràcies a tu, Amadeu, i a tothom que ens escolta. Molt bé, que vagi bé. Adéu.